Cerquen una dona francesa que ha caigut a la mar quan passejava per Salgar, a Portocolom. Era amb el seu marit quan l'ha arrossegada una ona i no sap nedar. L'home s'ha llançat a l'aigua per rescatar-la, però no ho ha aconseguit. L'O2 ha registrat 87 incidències, la majoria relacionades amb la caiguda d'arbres, sobretot a Palma. S'han registrat cops de vent que superen els 110 km per hora. Bon vespre. A les portes de Tots Sants el temps no ens dona treva. El dia ha estat marcat pel vent, la pluja i les calabruixades. L'Agència Estatal de Meteorologia manté els avisos activats a les illes. Miquel Salamanca. Bon vespre. El temps que se presenta complicat i l'Agència Estatal de Meteorologia, efectivament, en aquest sentit, mantindrà activat diversos avisos i són per diverses circumstàncies meteorològiques. L'avís per situació marítima complicada continua cap en el llevant i sud de Mallorca. Aquesta pròxima nit, a partir de demà mateix ja desapareix, igualment que cap a Menorca, però mantindrà activats avisos de nivell groc per pluges. Això seria a partir de demà cap vespre, a les 6 del cap vespre, en el cas de Mallorca i Menorca, però ja més prest al dematí, a partir de les 6 del dematí cap a Eivissa i a Formentera. En definitiva, aquest temps complicat encara perdurarà una sèrie d'hores. I quant a la notícia d'aquests darrers dies, el cap de Fibló de Menorca, si era cap de Fibló o si no ho era, ho contaran mitjan d'aquest informatiu perquè hem aconseguit parlar amb l'Agència Estatal de Meteorologia que ho investigava i tenir notícies en aquesta direcció. I el grup Juanera anuncia un expedient de regulació d'ocupació. Assegura que l'objectiu és consolidar la viabilitat de la companyia i que els pacients seguiran tenint els serveis garantits. El grup, que inclou la clínica Miramar, té 1.500 treballadors. En els darrers anys ja havien patit retards en l'abonament de les nòmines, segons els sindicats. Reunió per salvar la cimentera de Lloseta a Madrid, amb la ministra d'Indústria, el conseller de Treball, sindicats i representants de l'empresa. Proposen a CEMEX la creació d'una mesa de treball per cercar alternatives i que ajorni el tancament al Manco fins Nadal. L'empresa donarà una resposta demà. Converteixen una cova natural en un xalet amb un bon portal d'entrada amb barbacoa. A dins s'han enrajolat i han cablejat per tenir llum. No li falta detall, en plena serra de Tramuntana, patrimoni mundial de la UNESCO. L'Agència de Defensa del Territori va denunciar davant la Fiscalia.